Tots del grup polític del consistori Inquer han pres part de la inauguració del dijous bo 2013. El portaveu d'Independent d'Inca, Àngel Garcia, ens comenta que el dijous bo és una festa molt emotiva i per tots els inqueros una data molt assenyalada. Lo important és la gent i que s'acosti molta gent fins a Inca. Bueno, jo no som una persona molt donada a sortir les fotos ni en els vídeos, però una inauguració del dijous bo intent col·loquen-me davant, col·loquen-me en el moment que se talla la cinta, i realment no és més que una cosa per jo molt emotiva, no és una altra forma de fer les coses, sinó simplement perquè crec que el dijous bo i el dimecres, que som avui dimecres, per tots els inquerors és una data molt, molt emotiva i molt significada, i com a tal hem de procurar que ho continuï siguent. Per nosaltres, primer, hem de ser una mica egoistes, i en segon lloc per tots els ciutadans de Mallorca i de les Balears, i molta qualitat de gent, molt de mallorquins, molta gent de per aquí, i lo important tampoc no sempre és l'important han de ser les xifres. Molts estan marejant de xifres i xifres i retalls i històries i tal. Crec que de vegades hem de pensar en la qualitat, de la nostra gent, en la qualitat del nostre poble, la gent que el conforma, i això és important. De vegades les xifres les hem de deixar de costat. Venguin 1.000 o 20.000, l'important és que encara en venguin 200.000, amb molta qualitat. Gent inquera, gent de Mallorca i gent de per tota aquesta zona, i això és l'important, que vengui gent. Per la seva part, el socialista Xavier Ramis en diu que és una fira molt sentida i és una bona manera de dinamitzar la nostra economia, una festa de lluita i de reconeixement. Inauguram una fira que la gent d'Inca la sentim molt en el cop, perquè és una fira que és una forma de dinamitzar la nostra economia, però també és una oportunitat per criticar certes situacions com les que vivim en aquesta comunitat, i per això avui duim aquest color verd davant de tot aquest retall, davant d'aquesta situació que viuen els nostres fills. Per tant, ja dic que avui el dijous bo és una festa de creixement, de lluita, però també de reivindicació en la nostra població. Molta gent, i més necessitant, perquè aquesta ciutat és una de les que s'ofereix una crisi més forta, sobretot en l'atur, i el que hem de fer és, a través de tota aquesta gent que ens visita, que molta d'aquesta gent també quedi i ens ajudi a animar aquesta ciutat, a reactivar-la, a crear indústries, que en la nostra ciutat sempre ha estat un referent en quant a l'economia balear, en quant a la indústria. Nosaltres som la ciutat més ben situada per dur a terme aquest creixement dins Mallorca. Finalment, Antoni Rodríguez, del grup municipal Més per Inca, ens explica que el que volen per tots els inquers és que faci un bon dia i que tota Mallorca s'acosti fins a Inca i comprin el comerç inquer. Tornem a ser en el dijous bo, ja ha passat un any des darrer, i el que volem per tots els inquers és que tinguin un bon dia, que demà me faci bo i que la gent venga a Inca, la gent de la comarca, de fora de la comarca, tots s'acostin a la nostra ciutat per poder gaudir d'un dia de festa, que és el que nosaltres volem per la nostra ciutat. Jo crec que el que volen els comerços és que la gent entri, a part de venir, que entri dins el seu comerç, i això és el que se veurà el l'endemà. El divendres serà quan se fa el balanç i veurem si realment ha anat bé o no ha anat bé. De moment, el que feim nosaltres és una crida que la gent s'acosti. Tots coincideixen amb el mateix, desitjant una bona festa als milers de visitants que entre avui i demà passaran per la capital del Reguer.